La conferència Panorama dels sepulcres comtals d'Empúries, a càrrec del doctor Miquel Àngel Fumanal, historiador d'art, ha tancat el primer cicle de conferències la Catedral de l'Empordà, Comitatus Impuriarum, que s'ha dedicat a l'origen i identificació dels sepulcres comtals. Bé, lo interessant és que sabem documentalment que aquí venen a treballar els millors escultors de la Corona d'Aragó del moment. Per la tomba del Magaulí segurament apareix Eloi de Montbrai, que és qui està treballant per Pere III Cerimoniós a Poblet. I després, per l'infant Ramon Berenguer, ens apareix Pere Moragues, que acaba sent una mena de superescultor que treballa per tota la Santa Corona a Aragó, a Catalunya, a València, una mica a tot arreu. I ho teniu tot aquí concentrat a Castelló. La bona acollida de les tres conferències farà que l'any que ve el cicle tingui continuïtat. A continuar-ho fent, a fer-ho cada any, com era ja l'objectiu, i bueno, puc avançar de què irà el cicle de l'any que ve, que irà entorn del retaule de l'Alabastre, com tampoc podria ser d'una altra manera. Dit això, creiem que el nostre objectiu d'ajudar a difondre la recerca que es fa en l'actualitat i que s'ha fet en el passat i que es preveu fer en el futur, des d'aquí creiem que hem assolit tots els objectius que ens havíem posat per aquest primer any. El cicle aquests dies ha tocat temes interessants com la història dels trasllats dels sepulcres comtals o els sepulcres dels comtes d'Empúries des de l'antropologia.